dic Mònica Armengol, soc professora d'arts plàstiques i artista. De fet, jo sempre he treballat amb tècniques que utilitzen materials i tècniques tradicionals, com la cistelleria, el patchwork, he fabricat també andants, és a dir, sempre he buscat una miqueta recordar la tradició d'aquí d'Andorra i el que és l'artesania, no? Un lligam entre l'artesania i l'art. Llavors, la tècnica ja la coneixia, però no l'havia practicat mai. I de seguida que vaig parlar amb la Maite, quan em va estar comentant que aquestes dones eren molt lluitadores, però d'alguna manera pacifistes, feien un discurs de paraula, de persuasió, em va semblar que aquest material, que és a la vegada fort i flexible, podia transmetre molt bé aquest caràcter de les dones d'aquí d'Andorra. Penso que l'art té un rol realment social, té un rol de comunicació i pot ajudar a canviar una miqueta les mentalitats, no? És a dir, que pot ajudar a comunicar i a fer veure les coses des d'una altra perspectiva. Penso que cada generació s'ha anat beneficiant d'aquesta lluita i cada generació ha d'aportar el seu propi gra perquè les coses continuen canviant.